El número 1 d'avui cuina més d'una família de 5 persones i costa menys de 200 euros. Descobreix el top 4 de les millors fregidores d'aire per a dones. Segueix el número 4, una fregidora d'aire amb una capacitat de 8 litres i doble grill. El preu és d'uns 179 euros i la puntuació és perfecta. 5.5 amb dues ressenyes. Les usuàries la recomanem per la gran capacitat i la rapidesa amb què cuina, especialment per a carns i patates, que queden més durades gràcies al doble grill. És una opció pràctica i potent per a cuines que busquen eficiències sense complicacions. Toca el lloc 3, un dels que més sorprèn del top. Comencem amb el número 3. Aquesta fregidora d'aire és una màquina de gran capacitat, ideal per a famílies nombroses. El preu ronda els 91 euros i gaudeix d'un rating de 4.5 amb més de 2.300 noves ressenyes. I les usuàries l'aprecien per la seva facilitat d'ús i la gran mida. Permet cuinar una pizza de 26 centímetres sense problemes i les peces són aptes per al rentavagilles. Alguns comentaris ressalten que el control de programes es fa de manera seqüencial, cosa que pot ser una mica lenta, però la qualitat de cuina i la sensació robusta del dispositiu la fan perfecta per a cuines famílies. En resum, el número 3 ofereix una cuina ràpida, sense olors i amb una capacitat que satisfà fins a 4 persones alhora. I abans d'anar al número 1, si aquesta comparativa t'està agradant, dona-li un like al vídeo i deixem als comentaris quin és el teu preferit. Subscriu-te que pugem rànquings així cada setmana per no equivocar-te al comprar. El número 2 és una fregidora d'aire amb doble calaix, que permet preparar 2 plats diferents simultàniament. El preu està al voltant dels 262 euros i compta amb un rating de 4.6 amb més de 6.400 ressenyes. Les opinions són molt positives. Destaca la seva facilitat de neteja, la possibilitat d'usar paper vegetal per evitar taques i la potència que cuina els aliments de manera homogènia. Un dels punts forts és el disseny de dues llevetes independents, que ofereixen control individual i diverses opcions de cocció. Tot i que algunes usuàries consideren que el cost és una mica elevat, la versatilitat i la durabilitat fan que valgui la pena la inversió. No oblides consultar la descripció per trobar enllaços a les ofertes i a les guies d'ús detallades d'aquestes fregidores. Finalment, arriba el número 1, la millor fregidora d'aire del nostre rànquing. Aquesta unitat ofereix una capacitat enorme de 10,4 litres i un disseny flexible en 2 compartiments que es poden unir o separar segons les necessitats. El preu ronda els 272 euros i manté un rating de 4.7 amb més de 9.312 ressenyes. Les opinions la descriuen com una freidora tot en un que transforma la cuina. Cuina ràpidament, és versàtil per a carns, verdures i patates, i es neteja fàcilment amb aigua tèbia i sabó. La potència i la robustesa són destacades i la possibilitat de dividir el compartiment la converteix en la solució perfecta per a famílies grans o per a reunions amb amics. En resum, tenim 4 opcions. El número 3 destaca per la seva capacitat i senzillesa. El número 2 ofereix doble compartiment i alta versatilitat. El número 4 és ràpid i potent en doble grill. I el número 1 és la màxima expressió de versatilitat i potència. Depenent del teu pressupost i de les teves necessitats de cuina, qualsevol d'aquestes fregidores d'aire pot ser la companya perfecta per a les teves receptes diàries. Si t'ha agradat aquest top 4, dona un like, subscriu-te al canal i activa la campana per a no perdre cap de les nostres properes ressenyes. Fins la pròxima i bon profit a la teva cuina!